doncs, bueno, em dic Anna, ja porto bastant de temps venint aquí a la clínica One and Men, i al principi potser sí que vaig anar per una cosa molt concreta, però ja del temps que porto, jo ara faig sessions cada 15 dies per fer un manteniment, que al final s'ha convertit en no una cosa d'algú molt concret, sinó que realment quan vinc aquí i faig la sessió d'acupuntura, doncs no és algú que pugui explicar com molt concret, però em sento bé a l'hora de fer les sessions i venir.